Bon dia i bona hora de tothom. Benvinguts als quarts Jocs Florals Escolars de Catalunya i en aquest cas particular als Jocs Florals dels Serveis Territorials del Departament d'Ensenyament a Barcelona Comarques. Benvinguda la directora dels Serveis Territorials, senyora Lluïsa Nicolau Galindo. Benvinguts membres del jurat. Benvinguts membres dels serveis educatius i molt benvinguts especialment als docents que amb la vostra feina obriu el món de les lletres en l'alumnat. I sobretot benvinguts i benvingudes tots aquests nois i noies que participeu en aquests Jocs Florals i a les famílies que teniu cura dels vostres fills, que segur que en un moment o un altre els heu llegit els contes abans d'anar al llit i que sou lectors habituals i, per tant, un bon exemple per tots ells. Gràcies a tots vosaltres per fer-nos compartir aquesta estona, perquè sou uns nois i noies que heu estat capaços d'agafar un full en blanc i escriure-hi i posar-hi sentiments, opinions, experiències o senzillament una història que us heu inventat i que ho heu fet per compartir-ho, perquè nosaltres, els vostres companys, els vostres pares, els vostres mestres ho puguin llegir i nosaltres ho escoltem o ho llegim. I aquest és un dels valors més importants, poder compartir el que vosaltres heu creat i entre tots farem, tindrem una nova experiència del vostre treball. Cada llibre té un secret disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Tot allò que et donarà no ocupa lloc ni pesa, lligarà contra el fred d'ignorància i de tristesa. I amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa alegria. Ah, que és preciós. Va, a la Joan. Però el que us vull oferir avui són una tirallonga de paraules perquè les feu servir, una planta i l'altra estira, i cap aquí, cap on vulgueu. Cap on vulgueu, cap allà, cap allà, cap allà, cap allà, cap allà, cap allà. Perquè n'hi ha de molt bonics. Xiu-xiuejar, remó, espaurdi, flaire... Les tirareu No ens entretinguem tampoc gaire amb tota aquesta parafernàlia de les paraules. Però és que és això, és que les paraules us han de publicar, us han de googlar, us han d'enganxar. Estem parlant de Jocs Florals. Però, què són els Jocs Florals? La festa dels Jocs Florals realment és la festa de la creació literària, on es premien les composicions poètiques, se les escolta i se les divulga. Un momentet. L'Anna Maldonado del Col·legi Túrcula de Santa Fe. Vinga. De la categoria F. Núria Girona del Col·legi Sant Josep de Vilafranca del Penedès. No me'ls sé ni me'ls han escrit. De l'Escola Santiago Ramon i Cajal de l'Hospitalet de Llobregat. Per tant, premi dels Jocs Florals, quarts Jocs Florals Escolars de Catalunya d'alumnat del cicle inicial d'educació primària. Cicle inicial d'educació primària. Categoria, doncs, A. Olivia Alcolea López, de l'Escola Sant Pedro de Catalunya. Viatge en el temps. Hi havia una vegada... Ei, senyor narrador, que això és molt avorrit. Va, deixa'm a mi. El futur no canvia res, però el professor Filibèrtix volia canviar les coses. Us he dit qui era el professor Filibèrtix? Doncs era un professor molt llest i una mica tossut. Premi dels quarts Jocs Florals Escolars de Catalunya d'alumnat de cicle mitjà d'educació primària, sí, la categoria B, Carles Siles Ruiz de l'Escola Doctor Sabadell i Fina de Santa Maria. És la seva mestra? Una aventura forçada. Hola, em dic Abdallah Himousi. Tinc 15 anys i visc a Castellet, en un poble del Baix Penedès, a Catalunya. Avui, dia 23 d'abril de 2017, us vull explicar la meva història. D'educació primària, és a dir, la categoria C. Ja us donaré, quan no us ho dic. Anna Maldonado Rodríguez, del Col·legi Túrcula de Sant Adrià del Besòs, amb Jo no vull ser gran. Vinga! Felicitats.
Jo no vull ser gran. He vist un programa de televisió. Era de gent gran. Quina il·lusió. Parlava de Síria, mira quin horror. La gent que fugia perquè tenia por. Els premis dels Jocs Florals Escolars de Catalunya, parlant d'aquells alumnes que tenen aquella sensibilitat especial. És a dir, la categoria que li entenc per aquí. Juan Carlos Saada Costa, de l'Escola Patufet Sant Jordi, de l'Hospitalet de Llobregat, amb el títol Les màscares. Absolut. Un petit poema preciós. I es diu Les màscares. Les pots fer de qualsevol manera, però compte. O a la mínima se't trencarà. Les pots fer de fang, de paper o cartró. I si et concentres, et sortirà molt millor. Premi dels quarts Jocs Florals Escolars de Catalunya. D'alumnat, aquests guapíssims. Però hi ha de la categoria de l'ESO. En aquest cas és compartit amb 1, 2, 3 persones. L'Ainó Espinoza, l'Ismael Nahamani i el Cristian Camilo González de l'Institut Santa Eulàlia de l'Hospitalet de Llobregat amb el títol del Gran Diàleg. Aquí era més de gràcia, no? Llegirem un fragment. Aquesta és una observació naturalista de la realitat i es diu El Gran Viatge. Cher era un noi de 15 anys que vivia a Londres amb els seus pares i les seves dues germanes bessones, la Chevy i la Besma. Un bon dia van descobrir que el jardí que era darrere de casa seva hi havia un gran formiguer. Quarts Jocs Florals Escolars de Catalunya d'alumnat de primer i segon de l'ESO, és a dir, la categoria F, és per... Sembla que s'hagi copiat gairebé el títol. Júlia Morán Fluvià, del Col·legi Badalonès de Badalona, amb El Viatge Perfecte. I amb el títol de Viatge Perfecte, la Júlia comença el seu text preguntant-se: no us heu parat mai a pensar què diferent pot ser la vostra vida, diferent del lloc on naixem? Premi dels quarts Jocs Florals Escolars de Catalunya d'alumnat de tercer i quart de l'ESO. La categoria G. Algú vindrà a recollir-ho perquè un ha escrit El Gran Viatge, l'altre El Viatge Perfecte i la persona guanyadora està realment de viatge. És Marta Martínez Roig, del Col·legi Divina Providència de Vilanova, que és a la Jocru, amb el text Punt i Coma. Punt i coma, es diu. Ves en comptes, repetia una i altra vegada. Pots fer-te mal. No n'hi ha prou, es deia sempre. Així no n'hi ha prou, va sonar amb el seu cap. Alumnat d'educació primària, a la categoria A, ha estat per l'alumnat de primer, de primària, de l'escola Santiago Ramón y Cajal, de l'Hospitalet de Llobregat. La nit del mussol es va perdre. Ens estan